Va. Ya está, ya me acabaste, ¿eh? Ya me acabaste. Raúl, segura. ¿Tú no me has sacado? De la. ¿Tú qué nombres? A ver. Alberto Mas. ¿Tú sols de bé? No. Estàs jugant a futbol? Arte mirà. No fa més bolsa. Sofiam. Aneu sortint ja, aneu sortint. No fa més bolsa. Aiga Martínez. Sansa. Manu. Mohamed Handali. David Ferrer. Siguemos cap allà, Chato, una miqueta cap allà. Una miqueta cap allà que després vos cridarem. Una miqueta cap allà. Sara, mire. No, perdó. Mira, Isan és mai. Pau Pujol. Michel. Víctor. I ara... Es que falta, es que nombraré ahora una palabra. Madridín. Michel. Sara. Salma. Y Yosin. Señores de Aldovea. Perquè va fer 43 punts a la jornada d'octubre. Segon classificat, Arnau Tutxó amb 52 punts. I el primer que té una copa per una medalla, Pepe. Primer copa per una medalla. Así es la chuva de Daniel Magrané de Jesús. ¡Olé! Ha fet 63, 61 punts. ¡Acier! I va guanyar també a l'octubre en 49 punts. Vull dir, és el guanyador de la categoria dels dos jornades. Per tant, han pogut marcar. Bona va, Lluís! A l'Orga Valdà de Paús. Molt bé! L'accent de Jesús. L'accent... L'accent! Amiga Organ de Jesús. No volen això que farem la foto de... Calúcia. Octavio. Molt bé. Isaac Ballesteros, també de Jesús. Molt bé. Madre de Jesús. I els tres primers. Tercer, Raúl Segura. Raúl Segura, que us havíem de granar de Jesús. Guapo. Un. 53 punts. Segon, Aleix Torres,
I això també 49. I a Deltebre va fer 54. Per tant, el 54 de Deltebre és segon. I la campiona és Gèrgia, que va fer 56 a Deltebre. Per tant, la campiona comarcal és Gèrgia. I el Daniel Magdalena de Jesús. La copa li hem de donar, eh? La copa. És la campiona. Que me l'haia també, que és l'última. Molt bé. Què feia el grup? Falta alguna? Vinga. Un altre, va. Molt bé. La peor, la peor. Copa de plata, que tia.